Som-hi amb la Meteo. Arriba una borrasca a Catalunya amb pluja, vent, neu i una patacada de temperatures. Ara en parlem de tot plegat, però abans repassem l'actualitat. Primeres imatges de Gavà amb aquesta polseguera que ens deixen un ambient tèrbol i brut. Per cert, la mar arrissada, força serena a primera hora del matí, després a la tarda entra el llevant i elevarà l'onatge a partir del vespre i de la nit. Més imatges de la Calitja, com podem veure des de Cardona, a la Catalunya central, amb molt mala visibilitat per aquesta pols sahariana, també força contaminació a tot Catalunya i amb un ambient que ha estat força suau. Mateixa situació des de la Seu Vella de Lleida, també amb aquest sol que està força difuminat pel polsim saharià i això sí, el termòmetre ha començat a recular per al Pirineu, l'alta muntanya i l'interior de Catalunya. Ens anem a Torrent, a la comarca del Baix Empordà, com podem veure amb aquest dia tranquil, amb el cel lletós, ressol i en general un bon dia per fer activitats a l'exterior. I mireu com baixa la Noguera Pallaresa a la comarca del Pallars Sobirà en el seu pas per Sort, baixa de banda a banda per tota la llera del riu i és que les altes temperatures d'aquests últims dies han agilitzat el desglaç, que com bé sabeu és molt important per les activitats aquàtiques i turístiques d'aquesta època de l'any al Pallars Sobirà. A continuació, anem a veure les pluges perquè de cara a dissabte es configura aquest front d'aquí que entre diumenge i dilluns descarregarà Catalunya. No serà cap gran temporal de pluges, però almenys es trencarà la ratxa seca i la monotonia d'aquests últims dies i fins i tot setmanes. Després ja, a partir de la setmana vinent, es tanca l'aixeta, escut anticiclònic a gairebé tot el continent europeu i ni rastre de pluja, no només a Catalunya, sinó també a la resta de la península ibèrica. Temperatures, mireu el canvi radical de masses d'aire que tindrem aquests pròxims dies, sobretot diumenge, dilluns, com arriba aquesta massa d'aire més freda amb una patacada de les temperatures que ens deixarà una refrescada, això sí, efímera, de 48 hores. Això sí, passarem de la primavera avançada a final d'hivern. Per tant, notarem una bona clatellada de les temperatures. Anem a la previsió del temps amb el mapa de símbols per diumenge que ens anuncia un dia inestable per aquesta borrasca associada d'un front. Cel tapat, rúfol per nuvolositat abundant, també per la pols del Sàhara que de mica en mica anirà de baixada. A partir del migdia, tongada de pluges per les comarques de Lleida i del Pirineu que avançaran d'oest cap a est. Precipitacions disperses, moderades o localment poden ser intenses amb ruixats de fang. Després ja a partir de la nit podrà ploure a qualsevol lloc de Catalunya i fins i tot la tongada de pluges podria ser una mica més homogènia en aquest sector central i de les comarques de Barcelona, localment amb pluja a bots i barrals. També tornarà la neu al Pirineu, atenció amb la baixada en picat brusca de la cota de neu. Al migdia, que no precipitarà, estarà al voltant dels 1.500 metres al Pirineu occidental i dels 2.500 metres al sector oriental. Després ja a la nit, quan arribi al front amb pluges, baixa en picat i caurà fins als 1.800 metres a l'oriental i respectivament fins als 800 metres a l'occidental. Per tant, tornaran les nevades als pobles de muntanya, unes nevades tardanes en aquestes cotes baixes del Pirineu. El vent es reforçarà a la tramuntana cap a l'Empordà, ratxes que poden ser intenses de 70 o 80 km per hora, també al Mestral, tot i que una mica més restringit al Camp de Tarragona i cap a les Terres de l'Ebre, i també algunes ventades a batzegades del nord-oest en aquestes comarques interiors i de Barcelona. La temperatura baixarà notablement, màximes per sota dels 20 graus. Penseu que fa uns dies estàvem arribant als 30 graus, per tant, caiguda del termòmetre d'uns 10 o 15 graus en pocs dies. Veiem aquestes màximes que seran força més fresquetes i les mínimes que veiem en aquest llistat es donaran al final del dia, que és quan entrarà la massa freda després del front. Per tant, refrescada de campionat. Abrigueu-vos bé a partir d'aquest diumenge a la nit i sobretot dilluns. Ho podem veure a l'abans de previsió. Un dilluns, això sí, que les pluges ja aniran de baixada per les comarques de la costa central. De fet, serà un dia ennuvolat a la costa de Girona i de Barcelona amb aquestes restes de núvols i simultàniament s'aniran obrint clarianes per les comarques de Tarragona, de Lleida i de l'interior. També últimes nevades cap al Pirineu occidental que seran més febles, intermitents i de mica en mica aniran restringint-se els boscos i muntanyes del Pirineu occidental i difícilment cauran amb alegria cap al fons de les valls del vessant nord. En tot cas, la cota de neu encara serà força baixa, entre els 800 i els 1.200 metres, que anirà pujant de mica en mica amb el pas de les hores. També vent fort de tramuntana i de mestral als dos extrems del territori i el més destacable, la temperatura que tocarà fons aquest dilluns i per tant serà un ambient força fresquet per l'època de l'any, amb mínimes que fins i tot seran fredes. Es podria arribar a gelar en algunes raconades de l'interior i també a les valls del Pirineu. Dimarts,
Canvi radical de la situació meteorològica. Torna l'anticicló i tindrem un dimarts, dimecres, dijous i divendres molt estables, amb sol i mosques, potser només alguns núvols d'evolució en punts de muntanya seran nuvolades de poc creixement vertical perquè no hi haurà inestabilitat a les capes altes i mitjanes de l'atmosfera i, per tant, no plourà ni tampoc nevarà. Per tant, un temps molt estable, tranquil, monòton, podreu aprofitar per fer plans i activitats a l'aire lliure. Dimarts és l'últim dia de tramuntana a l'Empordà, que també anirà de baixada, i el més important, la pujada de les temperatures a partir del dimarts, però és que cada dia anirà enfilant-se un grau més. Dimecres, dijous i ja de cara a divendres i al cap de setmana següent tornarem a parlar d'un episodi de calor prematura amb màximes que tornaran a enfilar-se fins als 30 graus cap a la Vall de l'Ebre i Ponent. Anem acabant amb aquestes imatges de Sierra Nevada, que podem veure aquesta nevada enfangada a causa de la calitja i de la pols sahariana, que ha estat especialment abundant al sud d'Espanya i que, a més, s'ha combinat amb aquestes precipitacions. Podem veure aquestes pistes d'esquí totalment tenyides, de color marró, o això sí, unes nevades que començaran a partir d'aquest diumenge al Pirineu, però el front anirà retirant la pols sahariana i, per tant, creiem que la precipitació serà més neta aquí al nostre Pirineu i a les nostres muntanyes. En principi, no haurien de repetir-se aquests paisatges que sí que veiem de Sierra Nevada. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé!